300 xiquets i xiquetes dels col·legis Verge de Vallivana de Morella i dels Creats dels Ports i Celumbres han gaudit d'una jornada de medi ambient per plantar arbres i conèixer l'activitat minera al Mas de Sabater, Cantera de la Parreta. L'Ajuntament de Morella engega una campanya d'informació al voltant del programa Cashless City. Per cada compra amb la targeta, 50 cèntims estan destinats a l'adquisició d'un vehicle adaptat per al centre de dia. Els usuaris tindran, a més, bonificacions per les compres. Cap de setmana ple de rogatives. Els catinencs faran el camí a Sant Pere de Castellfort, Sintorres té dos cites, Sant Cristòfol de Saranyana i la Mare de Déu de Gràcia, Vilafranca camina a Sant Miquel de la Pobla, Olocau del Rei visita la Virgen de la Carrasca i Villores, Sant Joan. El terme de Morella aquest dissabte celebra el vot de Santa Creu de la Pobleta. En any ordinari, els morellans visitarien aquest cap de setmana a la seva patrona, però aquest maig no hi ha rogativa, és any sexenal. Falten 105 dies per a la baixar a buscar la verge. Mentrestant, continuen els amaniments. Els veïns dels carrers ja tenen molt avançada la feina del treball del paper. Avui visitarem els veïns del carrer El Pilar. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És divendres 4 de maig. Comencem. va haver d'ajornar en el seu dia pel mal oratge i encara que ahir no va ser del tot bo, la mina La Parreta va rebre un bon grapat d'escolars de la nostra comarca en un dia dedicat al medi ambient i al treball de les mines a cel obert. Al voltant de tresets xiquets i xiquetes dels col·legis Ceip, Verge de Vallivana de Morella i d'Escràs dels Ports i Selumbres, han gaudit d'una jornada de medi ambient per plantar arbres i conèixer l'activitat minera al Mas Sabater Cantera de la Parreta, on es troba ubicada l'empresa Arcillas Vegal Moll, organitzadora de l'esdeveniment juntament amb l'Associació d'Empresaris d'Àrits de la Comunitat Valenciana, Aribal. Des de la Conselleria de Medi Ambient es comptava amb la presència del director territorial Antoni García, qui destacava la importància de la jornada. És un dia d'una jornada integradora. Per una banda tenim activitat econòmica com és la mina, que en principi provoca un cert rebuig social, però és cert que si fem les coses bé la integració passagística es converteix en un element del paisatge perfectament integrat. Per altra banda tenim els, el futur mediambiental en les generacions joves i l'educació mediambiental és una inversió de futur. Els menuts han participat a la gran quantitat d'activitats programades a l'aire lliure en una jornada ventosa, això sí. A més a més, han pogut conèixer el funcionament d'Arcillas Vega al Moll. Nosotros llevábamos pensado esto, el hacerlo ya hace un tiempo. Entonces, este ano pues coincidió el que teníamos eh, un sitio un poquito máis idóneo para que los niños pudiesen plantar, porque claro, a ser esto una mina, eh, lo que tenemos detrás nuestro pues es pendiente que tiene. meter ahí a los niños es peligroso, entonces buscamos un sitio más idóneo y este año dijimos, oye, pues vamos a hacer el Día del Árbol. Y pues el Día del Árbol con... pensamos que aparte del Día del Árbol, la mina en sí da mucho más. Nosotros eh, aquí sacamos dinosaurios, tenemos nacimiento de Visigodo y pensamos en hacer unos talleres. Y esos talleres pues han sido de piedra seca hacer otro taller donde explicar a los niños por qué aquí han vivido los dinosaurios, el taller de plantar de los árboles y un taller que también les dará mucha mucha ilusión que es el taller de cómo hacían los, los hombres primitivos y cómo vivía el hombre primitivo, hacía el hombre primitivo el fuego y cómo vivía. Entonces, yo creo que a los niños pues, les va a gustar mucho y lo que veo yo pues, por aquí lo están pasando muy bien. Lacte va a haber de ser a jornada como consecuencia del mal horache... i amb la nova data s'han unit els actes a la mina amb la celebració del Dia de l'Arbre. La veritat és que és un dia realment especial i a més complicat perquè eh, el temps no ha acompanyat excessivament i clar, eh, portar tots els xiquets de, de la comarca ací a la pedrera per a que planten arbres i per a que realitzen una sèrie de tallers que hem preparat per a que passen el dia ací, pues és molt complicat. Però satisfès bueno, satisfets perquè eh, hem intentat que tots els xiquets pogueren veure les diferents activitats que es fan ací a la, a la pedrera i a més a més pues, eh, també la participació dels col·legis per a fer altres tipus de d'activitats per a complementar en tot, el, en tot el que ha sigut la jornada l'Ajuntament de Morella comptava amb la presència de l'alcalde Ramser Ripollès en aquesta jornada tan especial per als menuts a Esmenuja la parreta. Un dia per agrair aquesta no, iniciativa que fa a Rival i que fa l'empresa Vega del Moll, que ha convidat no, a tots els xiquets i xiquetes de, dels distints col·legis de, de la comarca una jornada per a que coneguin aquesta indústria pues, tan important eh, al, al nostre terme municipal i sobretot tenim eh, doncs, la gran oportunitat ja no sols de conèixer la maquinària, les, les instal·lacions, tot el que se fa ací, sinó a més fer una jornada mediambiental de... molt destacada com és la plantació dels arbres que estan fent ací detrás nostre i a més tots els tallers que els han preparat de temes de mediambientals, de temes de construcció de, de pedra en sec, de temes de paleontologia i crec que bueno, és un dia en què els xiquets i xiquetes com estem ben s'ho pues, passaran molt bé, sobretot aprendran i també pues, faran eh, una, un dia de convivència important en, en els xiquets de, dels altres centres educatius, en aquest cas pues, el Col·legi de Morella, el Cra de Lumbres i el, el Cra dels de, Ports. Arribal és l'associació d'empreses d'àrits de la comunitat valenciana i ha participat també activament amb la jornada de visita a Arcillas-Vegalmoll. Les mines són necessàries i en aquest concret hi ha que felicitar la gran labor mig ambiental i de treball. I hem pensat que com a ben necessaris sí que ells també han de col·laborar i han de conèixer la nostra activitat. A fi al cap eh, són productes necessaris. I és meravellós veure com i quina il·lusió venen, com, com viuen uns els altres i crec que tindrem grans professionals en un futur. La multitudinària jornada tenia també participació per part del Col·legi d'Enginyers de la Mineria. con la presencia del DEGA que destacaba la elevada e importante participación de los alumnos de las diferentes coles. Es importantísimo concienciar a la juventud en el tema de medio ambiente y también en la importancia de la minería porque de la minería pues probablemente salen el 80 o el 90% de los recursos que necesitamos para la civilización. Si miramos a nuestro alrededor en en una ciutat, pues el porcentaje és altíssim, no? Todo sale de la tierra. Des dels col·legis de la comarca es destacava la importància d'unir els joves al voltant d'una matèria que no és habitual. Molts i moltes es coneixen, si bé reunits per altres activitats. Un dels nostres objectius en aquest tipus d'activitats és pues, bueno, fomentar un poc la sociabilitat i fomentar també la convivència entre, entre alumnes. Sí, és cert que són tots de la comarca, però eh, les troba, on se troben a vegades eh, falten pues, llocs i falten pues, eh, activitats més de, de convivència. Amb aquesta activitat, els alumnes dels col·legis han vist les diferents troballes arqueològiques i paleontològiques a més de conèixer l'empresa Arcillas Vega al Moll i, sobretot, estan en contacte amb la natura, amb la plantació d'arbres. La regidoria de comerç de l'Ajuntament de Morella engega una campanya d'informació al voltant de les possibilitats del programa Casles City. La regidoria de comerç de l'Ajuntament de Morella ha donat més detalls al voltant de les compres i les aportacions que realitzen amb el Casles City de la Caixa i en les que es col·laborarà de manera directa en l'adquisició, d'un vehicle adaptat per al centre de dia de Morella. A més, existeixen diferents tipus de targeta, amb les que es pot participar en aquest projecte solidari i que es poden adquirir a diferents establiments morellans. Hi ha diferents tipus de targetes en les que se pot participar dins del projecte del Casley Cities que fa la Caixa Sea Morella i que col·labora en una obra social que és una, un vehicle adaptat per a la residència de, de dia. En principi, les, les targetes que són de, de la Caixa, tant de crèdit com de dèbit, de eh, són totalment operatives dins del Casley City. Qualsevol compra que se faci dins de, dins de Morella en els establiments que tenen TPV de, de la Caixa i se passa per el TPV de la Caixa, entonces per cada compra que se faci una targeta d'eixes eh, van 0,50 cèntims per el que és el... El, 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 el vehicle adaptat eh, i també té un, dos ventatges pel que són pel propietari de la targeta. Una és que el 2% de totes aquestes compres realitzades a Morella te'l tornen i després l'altre ventatge que hi ha és que cada mes se sortejarà un, un mòbil i en, per cada compra que faigues participes en el que és l'eix sorteig de, del mòbil. Després, la gent que no tingui compte a la Caixa, però que també vulgui participar en el Caixa City, hi ha un altre tipus de, de targeta, que és de prepagament, que és una targeta que tu vas carregant a mesura que et fa falta diners i tens ahir els diners i et pots anar utilitzant quan sigui, que són unes targetes que si a Morella són, són gratuïtes. Se poden, se poden agarrar aquestes targetes a l'oficina de turisme, a l'estanc del carrer Segura de Barreda i després també als hotels, al rei Don Jaime i al cardenal Ram. Aquest tipus d'allí, el que te li litenes la targeta, després tu te te, te tens que registrar dins de la dins de la web de la de la caixa, específica per a aquest tipus de targetes i a partir d'ahí eh tu pots anar carregant la, la targeta, la primera càrrega és gratuïta, després sí que te cobren un, un 1%, però eh de totes les compres que fas a Morella, en aquesta targeta te bonifiquen el 2% de les compres i a més també entres al sorteo del mòbil de que sorteixen cada cada mes i a més a més en esta tarjeta de pagament de la Caixa en la imatge de Morella també donen 0,50 cèntims, eh, 50 cèntims per lo que és la, la furgoneta a adaptar. A més, també es pot participar en aquest projecte sense comprar amb targeta de la Caixa i amb les targetes d'altres entitats bancàries. A banda de la important causa solidària, que significarà l'adquisició d'un vehicle adaptat per al centre de dia, Morella pot ser una població pionera en la realització de compres sense utilitzar diners físics encara que no tinguis targeta de, de la Caixa, encara també se pot participar dins d'aquesta este, este campanya del, del Cashless City. Ahir, encara que ting, la targeta sigui de qualsevol entitat bancària, si tu pagues eh, les teues compres que fas a, a, Morella en, el, en un TPV de la Caixa, eh, la Caixa dona 0,25 eh, cèntims pel que és el, el vehicle adaptat. Jo crec que és una campanya mo, molt interessant, així a Morella Se mos pot donar lo que el que és el, vehicle este adaptat que necessitem pel, pel, centre de dia, però també és molt important la campanya que s'està fent d'imatge de que un poble pugui funcionar pràcticament sols en, en diner electrònic. I això a la llarga, si funciona, crec que tindrà una molt bona repercussió i ens situa com un poble que, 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 mira que avant. Jo crec que Morella té molt de patrimoni, però el que sí que hem de veure és un poble que, que, que no, no se queda anclat en el seu passat, sinó que mira cap va, el seu futur. Aquest nou sistema implantat per la Caixa Morella compta amb aquesta important vessant solidària i també, com no, amb les bonificacions i els sortejos que ha recordat l'àrea de comerç de l'Ajuntament de Morella. Les rogatives són el plat fort de l'agenda del cap de setmana, però també hi ha altres possibilitats per a gaudir. Fati Mortí té totes les propostes. Hola, Fati. Hola, Marta. Repassem ara l'agenda del cap de setmana en la que, com bé comentes, les rogatives tindran un pes important. Comencem, doncs, per la rogativa de Catí a Sant Pere de Castellfort. Els catinencs visitaran el terme Castellfortí demà dissabte al matí, després hi haurà dinar i festa a la nit amb l'orquestra Rumbo Norte i Disco Mòbil, organitzada per la Comissió de Festes de Castellfort. Els veïns de Saint Torres, per la seva part, tenen dues cites aquest cap de setmana, dissabte a l'Ermitat de Sant Cristòfol i diumenge rogativa a la Mare de Déu de Gràcia, a Olocau els toca desplaçar-se fins a la Virgen de la Carrasca, a Bordón, i Villores també dissabte farà la rogativa de Sant Joan. Diumenge Morella anirà fins a la Santa Creu de la Pobleta, a la Pobla d'Alcolea, i a més d'aquesta activitat, la regidora de Cultura, Rocío Querol, ens explica la resta d'actes programats. Tenim diverses activitats este cap de setmana. El dissabte dia 5 el Gremi de la Joventut ha preparat activitats per a tots els seus agremiats. Eh, per el dia hi ha activitats per als més menuts, que hi haurà eh, tallers i jocs esportius durant el matí, i després per la vesprada tenen una actuació al, al teatre. I després per la nit a l'Espai Firal hi haurà orquesta per a la gent més jove. doncs no? animem a, a tota la gent a que participi de, de totes aquestes activitats que ens estan preparant al llarg de l'any els, els membres del Gremi de la Joventut. I després també tenim una altra activitat de, de caràcter cultural este, este cap de setmana. Fa unes setmanes que vam inaugurar una exposició a les sales de l'Ajuntament que era de, de cartografia històrica de la Corona d'Aragó, eh, una exposició eh, organitzada per l'UJI, i bueno, este és es l'últim cap de setmana que està, que està l'exposició així, sí, i volíem fer una xerrada eh, que vindrà el professor de la, de la UJI, Vicent García Edo, i ens farà una xerrada explicativa de, dels mapes que n'han exposat pues, a la, a, la, a la sala. És una exposició que, bueno, que tota la gent que l'ha visitat li ha paregut molt interessant, no? perquè hi ha coses molt curioses, pues, i aquest este fin de setmana volem fer un, un poquet explicatiu de tot el que és l'exposició. això és a les sis i mitja, vindrà Vicent García Edo i ens farà una, una explicació de, de l'exposició. Animem a la gent que, que, bueno, que no hagi vingut a Vorela que se passe per les sales, perquè és una exposició molt interessant, i a la gent que ja hagi estat a Vorela, pues, la veritat és es que si vol vindre el, el dissabte a les sis i mitja, tindrà pues, més detalls sobre, sobre l'exposició. A Vilafranca, avui divendres a les 6 de la vesprada, presentació del llibre L'Oules, que seria en los distritos, amb l'autora Gemma Cardera a la Casa Social. A les 7, també a la Casa Social, xerrada col·loqui les pensions públiques en perill, a càrrec de Josep Maria Zapater, membre de la plataforma de Castelló i de la Intersindical Valenciana. Dissabte, a les 10 del matí, jornada Comportar la Igualtat a les Aules, a la Casa Social, a càrrec de l'Agència d'Igualtat de l'Ajuntament de Vilafranca. També faran rogativa aquest cap de setmana els vilafranquins. Serà la de Sant Miquel, emeixida a les 9.30 del matí de la plaça d'en Blasc i a les 11.30, missa, benedicció i repartiment dels panets de Sant Miquel. Ares del Maestrat celebra la cinquena edició de la Fira del Llibre amb conferències, presentacions de llibres, paradetes i lliurement dels Premis dels Concursos Lideraris d'Ares del Maestrat. Diumenge també hi haurà rogativa. Serà a Santa Helena a Meixida a les 10.30 del matí i a les 12 missa, benedicció del terme i repartiment de la prima pels majorals. Acabem amb la Iglesuela, que celebra les festes de primavera aquest dissabte, amb activitats taurines durant la vesprada i nit i amb festa amb un tribut a Queen i orquestra La Modena i Disco Mòbil de Mele. En la vessant esportiva, aquest cap de setmana finalitzaran les lligues de primera i segona regional. Ens ho explica amb més detall el nostre company Víctor Tena. Hola, Víctor. Hola, Marta. Entrem en el temps de l'esport per repassar l'agenda esportiva d'aquest cap de setmana. Jornada 30 i última en la lliga de primera i segona regional. Acaba la temporada per als equips de la nostra comarca en futbol regional. Tenim futbol base, tenim frontenis i futbol sala femení este cap de setmana. En primera regional, club de futbol Estrella de Castelló, Morella Futbol Club. ...el dissabte a les 18 hores a Castelló. A la segona regional, Club de Futbol Vilafranca... ...Unió Esportiva Benassar, el partit que serà el diumenge... ...a les 5 de la vesprada al Camp del Pla de Mitjull de Torres. I Club Esportiu Rossell, Club Esportiu Sintorra... ...el dissabte a les 7 de la vesprada a Rossell. En categoria juvenil, Club Esportiu Alcora, ...Club de Futbol Vilafranca, el diumenge a les 5 de la vesprada... ...a l'Alcora I Club Esportiu Vall d'Alba, el Esports Futbol Club... ...el diumenge a les 6 i quart de la vesprada al Camp de Vall d'Alba. En categoria cadet, el Sports Futbol Club Alcalà el dissabte a les 12 hores al Camp del Pla de Mitjull. En categoria infantil, també a Cint Torres, el Sports Futbol Club Vinaròs ETS el dissabte a les 10.30 hores. En categoria Levi tenim el partit Borriol, el Sports, el dissabte a les 10 del matí a Borriol. En Benjamins, el Sport Benjamí A, Orpesa, el diumenge a les 10.30 hores al Camp del Cerrito de Vilafranca. L'equip Benjamí B va avançar el dimarts dia 1 de maig el partit d'este cap de setmana perdent al camp de Vilafamés per 10 gols a 2. I en categoria per Benjamí, els posts per Benjamí Alcalà, partit que serà el dissabte a les 10.30 hores al camp de Vilafranca. En tenis a la Copa de la Divisió de Nord, Vilafranca a Tenis Uxó, el dissabte a les 4 de la vesprada al frontó municipal de Vilafranca. A la Copa, segona divisió provincial, anada de les semifinals, Alcalatem B, Vilafranca B, el dissabte a les 4 de la vesprada a l'Alcora i en futbol sala femení, lliga autonòmica, futbol sala la Mar Benicàssim, futbol sala Vilafranca, partit que serà el diumenge a les 11 hores al pavelló esportiu de Benicàssim. Per tant, este és el repàs de l'agenda esportiva del cap de setmana. Acaben les lligues en primera i segona regional. Gràcies, Víctor. Aquest cap de setmana comencen els assajos de la dansa dels llauradors a Morella. Mentrestant, els veïns continuen plegant, tallant, arrissant i entapissant els seus motius sexenals. Avui visitem el taller dels veïns del carrer El Pilar. El 24 d'octubre, el mateix dia que fa sis anys, van començar el treball del paper els veïns del carrer El Pilar. L'harmonia entre veïns és important per treure la feina i per passar un any especial. Balibana Moya va ser qui va proposar la idea i amb la resta de veïns s'ha anat materialitzant. El sexeni, la veritat és que és una cosa molt bonica, perquè tens molta il·lusió, sobretot des del carrer, te reunixes totes les nits i una broma a un o l'altre a l'altre, i la veritat és que ens ho passem bé, sí. Tràfic de caixes de paper cap ací, sí, cartons i fustes cap allà i en fer-se un poc de nit, acudida al taller que aquests veïns tenen la sort de tindre en el mateix veïnat. Molta és ja la feina que porten feta, però encara en queda molta per a fer. I és que no s'han buscat un disseny senzill ni han estalviat en hores de feina. Aquest any va més començar en una poqueta cosa, però tal com anàvem fent, va, doncs podríem fer això, doncs podríem fer l'altre. I quan ens vam donar compte, ens hem embolicat bastant, però bé, bueno, ja pues si podem acabar i així no se quedarà bé. Fan dos tors cada dia, un de vesprada per als que no poden anar de nit i l'altre de 10 a 12 per als que de vesprada estan ocupats. Cada secciani en voler les treballades que es fan per ornamentar els carrers. Molts solen comentar això de si no canvia el sistema s'acabarà perquè ara ja no hi ha tant de temps, però així al carrer El Pilar sembla que de sis en sis es superen un poc més en eixos tapissos gegants que tan criden l'atenció dels passejants. La veritat és que sí que ens anem superant un poquet a poquet i et passa que també aquest any han tingut la sort o desgràcia o el que vulguis dir-li que ens hem jubilat i en realitat encara no som molt vells i clar, el tindre més temps també podem invertir en més ratos d'estar així. Jo no sé si s'acabarà o no s'acabarà, però que consti que nosaltres cada any fem més feina i llavors si la podem fer encara més bonica, cada any tenim més il·lusió. Com a tots els carrers, assigna molt bones tapissadores i tapissadors, perquè algun home també s'atrevís però com a altres llocs s'han trobat en el problema dels colors, cada cop la paleta és més curta. L'ingenya sí, també ha jugat a per a fer, de forma molt artesana, colors nous i trobar la tonalitat a que els feia falta. Amb cavilat i, a més, hem tingut buscant un color dins de l'altre, posant-lo en l'altre, més calt en l'altre, així han tingut que formar un altre color que no hi havia, perquè la veritat és que cada any és papers a les imprentes, és més difícil, no hi ha tanta combinació com antigament. I sort també que en teníem molt de guardat dels altres sexenis, que ho guardàvem tot. I bueno, tenim un gris que aquell el guardem com era un panyo. Estany han inventat en lo de rissar paperet una espècie de cassoleta o jo no sé, però vam cavilar perquè que rissem més que no posàvem un poquet d'humitat i resulta que la humitat va ser que mos se va descolorir i el volien tirar i dic no, i ara resulta que mos va de maravilla per fer matisos de colors en aquest color que és impossible ja de tornar a treure. En aquest carrer ja fa uns sexenis que van desaparèixer les polaines. Així, com en d'altres llocs de la part comercial, facilitar l'accés a les tendes va condicionar la col·locació dels motius que d'un temps ençà van penjats, a vegades quedant un poc massa lluny de la vista del que contempla el treball. Per això els motius centrals sempre solen ser tan grans que per a començar el tapís han d'utilitzar escales i per a guardar-los han de tindre un local prou alt. Però no hi ha problema en este cas perquè el local del qual disposen en els darrers sexenis és suficient fins i tot per a la part de fusteria. El sexeni es viu així plenament. L'harmonia que naix de la trobada diària amb els veïns es cuida amb algun brenaret o soparet per a celebrar aniversaris o sants i entre pasteta i pasteta es van descomptant els dies que falten per acabar i els que queden per a la plantada, un dels dies més especials i esperats. Hasta que no estigui muntat, la veritat és es que hasta en aquella nit és la nit més bonica per a mi, perquè hasta que no està tot el carrer muntat i el dia següent el veus, dius, sí que ha quedat bé com els altres carrers, és molt bonicó perquè et diuen el carrer tal fan tal cosa, el carrer fa... Però tens unes ganes d'anar a veure'l i a veure com resulta una vegada muntat que, que és bonicó això. El mes d'abril ens ha deixat pluges al principi i al final. L'observador meteorològic Juan Amela ens repassa el que ha donat de si sí el quart mes de l'any a Morella. Resum meteorològic del mes d'abril en l'estació meteorològica de Morella que està situada a 1.010 metres d'altitud la temperatura mitja va ser de 11,1 graus, superior al normal sobre 1,6 graus. Total, precipitació del mes, 92,4, molt superior al normal, sobre un 45% més de lo normal. Total de pluja de l'any, 240 litros, superior al normal. Dies que hi ha hagut pluja, 10. Dies que ha nevat, 2. Dies que la neu ha la terra, 1. Dies d'aigualera, 15 dies que han hagut gelar, un dia també. Dies de visibilitat excepcional, 6. Dies de vent fort, 3. Dies de vent moderat, 8. Dies de vent fluix, 3. Ara farem un resum des vents dominants. Del quart quadrant han hagut 11 dies, del segon quadrant han hagut 18 dies, del tercer quadrant un dia. La temperatura màxima del mes va ser de 23 graus el dia 25. La temperatura mínima del mes va ser de 0 graus el dia 12. Màxima pressió atmosfèrica, 1025,4 hectopascals el dia 17. Mínima pressió atmosfèrica, 989,8 hectopascals el dia 11. El dia que va fer més calor del mes va ser 3, el dia 23, 25 i 27 quan la temperatura mitja va ser de 10,5 graus. Dia més fred del mes, va ser el dia 11, quan la temperatura mitja va ser de 1,8 graus. La ratxa màxima de vent va ser de 57 km per hora el dia 7 a les 9 hores 10 minuts. Sensació de fred, vam arribar a menys 8 graus el dia 11 a les 15 hores. Com cada divendres, és al carrer un nou número del Semanari d'Informació Comarcal Notícies. En portada, la referència i felicitació als guanyadors del cinquè certamen de microrelats Sergio Becer. A l'interior, l'altra felicitació, en aquest cas a la Unió Musical de Vilafranca, pel primer premi aconseguit en el certamen provincial. Referència també a la cèrbola ferida, l'estàtua que ha instal·lat la Universitat Jaume I per commemorar el centenari del descobriment de les pintures rupestres de Morella la Bella i la Baitorta. En contraportada trobem l'agenda del cap de setmana i el reportatge de l'homenatge a les víctimes de l'Holocaust que celebrarà aquest cap de setmana a Mauthausen amb la participació d'alumnes de l'IES dels Ports, docents i representants de l'Ajuntament de Morella. I fins així, apleguem avui, però ja saben, a nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, els ports ràdio Cadena Ser al 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! este dijous, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 13,5 graus i mínima de 3,5 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 14,5 graus i una mínima la matinada de dijous a divendres de 2,5 graus. A torres temperatura màxima de 12,3 graus i mínima de 3,9. A Portell, la temperatura màxima va ser de 12,1 graus i la mínima de 4,1, mentre que a la pobla de Benifassà, Coratxà, la màxima va ser de 10,4 graus i la mínima d'aquesta matinada ha marcat 1,1. Arriba un episodi d'inestabilitat per als propers dies que es pot allargar durant tota la propera setmana. Per dissabte s'espera pluja i tronades a l'interior de Castelló amb una pujada de temperatures mínimes i màximes. Els vents seran variables i fluixos en general. Situació semblant per a diumenge. La propera setmana s'espera que continuen les precipitacions, en molts casos amb tronades.